Bon dia. Jo potser dir alguna cosa que ha dit l'Anna. En primer lloc, moltes gràcies tant a Imma com a Afne per la confiança que dipositen en mi i fa anys que ens coneixem. Jo no he estat directora de la Fundació Vidal i Barraquer com a tal, és igual. És d'una part del Centre Mèdic Psicològic. Ho dic perquè, com que s'està gravant i tot, no voldria induir a confusions. El que sí que us dic és que, com que el títol posava 25 anys, és que em cau. Sí, sí. No em fa cas. No. És el cercle aquest. Sí, ja ho hem provat. El Jordi ho ha provat i no hi ha manera. Sembla que estigui passada de rosca. Sí. Suposo que se se'm sent bé, si no m'ho dieu, eh? A veure, jo fa molts anys que estic en el món de l'adopció i no goso dir que l'he vist néixer, però quasi, perquè jo vaig començar el 95 amb una formació de pares amb una associació i sí que he estat a l'inici de l'ICA, que va ser l'any 1997. Llavors, és veritat que ha passat molt de temps, que n'hem après molt i que hi ha tota una perspectiva d'aquests anys. Que al començament les coses ens les miràvem des del desconeixement. Inclús els professionals podíem llegir moltíssim d'altres països, però en canvi teníem molt poca experiència viscuda, que això és el que et dona més eines, quan realment tu estàs vivint, des de l'àmbit que sigui, estàs vivint aquella situació. Llavors, penso que tant les famílies i les associacions de pares com els professionals hem anat al pas d'anar veient que el món de l'adopció legítim i necessari també comportava unes grans satisfaccions a l'hora de formar família, però també unes dificultats específiques. I això és una cosa que l'hem anat descobrint pel camí. Ho sabíem una mica, però ho sabíem des de la teoria, no des de la pràctica. Quan hem arribat a això, que tampoc hi hem arribat ara, sinó que jo crec que ja fa anys, potser des del 2000 i pico, 2005, 2006, a mesura que els nens que arribaven anaven creixent, van anar apareguent dificultats que ja no s'expressaven, algunes d'elles, únicament en el si de la família. Inclús moltes d'elles en el si de la família s'havien deixat de manifestar, s'havien elaborat, s'havien cuidat. Van començar a aparèixer dificultats en el món escolar. I des del meu punt de vista, perdoneu que sigui crítica, el món escolar, no dic els professionals concrets que estan en el món escolar, però el món escolar com a institució, des del meu punt de vista, no ha trobat respostes per lo que aquests nens, aquests menors, estaven expressant. Jo faig una petita introducció, intentaré no allargar-me molt, perquè el meu tema és més genèric i ells són potser més específics. Hi ha un autor que es diu Hinkins, que té un concepte que a mi em sembla interessant, que diu que el dèficit cognitiu acumulatiu, que implica que hi ha menors, adoptats o no adoptats, que degut a la criança dels primers anys de vida que han tingut, estan poc preparats pels aprenentatges. Quan parlo d'aprenentatges, no parlo de rendiment acadèmic, ni de coneixements que s'adquireixen. Parlo de la capacitat d'aprendre a la vida, que implica des de casa el nen que aprèn a anar en bicicleta, el nen que aprèn el llenguatge familiar, la llengua, el nen que aprèn a ordenar-se a l'habitació, el nen que aprèn a estimar, quan ja anem al vincle, que aprèn a cuidar el que ell pot cuidar i el nen que aprèn coneixements i que prepara la seva ment per poder seguir aprenent. Per tant, l'aprenentatge sempre inclou un aspecte emocional. Aprendre vol dir que tu has de tenir una estructura de la ment, de la mente, una estructura que sigui capaç de tolerar no saber des del punt de vista emocional, que sigui capaç de tolerar això no ho entenc i esperar
a que m'ho expliquin o esperar a fer una mica de pràctica, d'experiència, per poder aprendre, per poder veure que sí que puc. I a la vegada també necessita una estructura cognitiva perquè pugui tenir una base intel·lectual, d'intel·ligència, de capacitats lingüístiques, per poder accedir a aquells aprenentatges. Per tant, conflueix lo emocional i lo cognitiu. El nen adoptat no ve preparat per això, perquè precisament per què el anem a adoptar? Si estigués ja podent-se desenvolupar en el seu mitjà, per què anem a un país, o aquí en l'adopció nacional, per què anem a una llar de la Generalitat i el portem a una família? El portem a una família perquè les condicions d'un orfenat o d'una institució, en general, les llars de la Generalitat també són institucions, tenen uns dèficits, cuiden amb el que poden, però no poden donar l'atenció personalitzada i el cobrir les necessitats emocionals i físiques que tot menor necessita per poder-se desenvolupar. Per això el anem a adoptar. És una mesura de protecció del menor. És que a vegades això es perd de vista. I jo això ho vull centrar. Què vol dir? Que quan ve no està preparat. Moltes vegades ni per la vida de família ni per la vida escolar. I si el món escolar no té en compte aquesta realitat, la vida de família, la meva experiència clínica, molts pares esteu preparats, us aneu preparant pel camí i aneu com entenent què hi ha darrere d'aquelles manifestacions del fill i el aneu contenint, estimant, aprèn a estimar. Però l'escola té un model que des del meu punt de vista, ja en parlaran ells, molt rígid sovint, en què no es contempla les necessitats específiques amb què arriben molts nens adoptats. Això què comporta des del meu punt de vista? Ja s'ha dit una mica en la presentació, que el nen, perdoneu el genèric, nen-nena, és molt cansat anar a dir-ho així, jo la igualtat de gènere la certifico del tot, però no passa pel llenguatge, bàsicament. Crec que què li passa a aquesta criatura quan arriba a l'escola? Primer que se li suposen uns coneixements que no té. Arriba al parvulari i potser arriba a 3 anys. A 3 anys hi ha molts nens que saben jugar i potser aquest nen no sap jugar, per exemple. I això com es tracta? Potser agafa una joguina i pom, li va donant cops. Si la persona que està allà, si el sistema no està preparat, començarà ja a dir-li això no que es trenca, molt malament, perquè figura que ja ho té après, però no ho té après. I així anem pujant, amb la qual cosa moltes vegades es poden donar dificultats cognitives de llengua, de cultura que s'interioritza i no ens en donem compte des que naixem. Com quan un nen, una família m'explicava, amb un nano adoptat més grandet, que em deia, és que no ens n'hem donat compte i no sap el que és un castell. Una cosa tan simple, que aquí el nen creix, la criatura creix dins de la família i va interioritzant, encara que no ens n'adonem, els conceptes bàsics que formen part de l'àmbit familiar. I després es van multiplicant les exigències. Ells ja en parlaran, jo aquí ja no hi entro, només dir que el sistema escolar, si no es cuida, si passen moltes hores els nens a l'escola, és el segon àmbit després de la família, el segon àmbit educatiu, no acadèmic, educatiu. I educatiu inclou com tracto jo els problemes i quin concepte tinc de la persona. Clar, si això no es cuida suficient o no està preparat, el que li arriba al nen és que ell és inadequat. Amb la qual cosa soc inadequat perquè potser tinc problemes d'intel·ligència, a vegades no, o soc inadequat per les meves reaccions. Les dificultats en la criança han marcat dificultats en la regulació emocional. La regulació emocional es fa des del tracte i implica una organització neurològica de la ment, que inclou els diferents, l'amígdala, el lòbul frontal, etc.
si no ha tingut un tracte que l'ajudés a regular, difícilment podrà aguantar... Això es va aprenent. A l'escola li costa regular. Si les respostes que es donen en el mitjà no ajuden a regular, jo entenc que a vegades no és fàcil, no vull carregar damunt dels mestres, però no està pensat un sistema que ajudi a regular el missatge que se li dona al nano, al noi, a la noia, implica tu no encaixes. Què vol dir no encaixes? Repeteixo rebuig, repeteixo sentiments d'abandó. I això té unes conseqüències nefastes, almenys des del meu angle clínic. Evidentment, els nanos i nois i noies que funcionen no arriben a la clínica, però jo parlo d'una part important que sí que arriba a la consulta. Quines conseqüències té? Identitat. Projecte de vida. Perdoneu la paraula projecte, però com em projecto jo en la societat? Com em projecto jo en el futur? I veiem en aquests moments crisis molt serioses darrers anys de l'ESO, crisis molt serioses, cicles formatius, batxillerats, i després em quedo a casa perquè no sé per on anar, perquè he fracassat en tot. Ho apunto aquí per les conseqüències que té, però em sembla que ja porto molta estona parlant i dono la paraula que ells vagin centrant. Però jo volia centrar el tema des d'aquesta visió una mica panoràmica. Llavors, Jordi, tot per tu. Molt bé. Gràcies, Vinyet. Jo faré de manera ràpida 10 apunts només i si de cas després, si us sembla, podem comentar alguna cosa. Molt en la línia del que ara acaba de dir la Vinyet. Primer de tot, agrair a Afne i a Ima per haver-me convidat. La veritat és que quan un se sent aquí i li diuen com tu treballes a l'administració, si pots parlar com a administració i tal, doncs tot això acaba sent una mica difícil. Suposo que els que treballeu de mestres us passa una mica el mateix, que dius, si parlo com a mestre o parlo com a pare o com a mare, diríem. Sí. Vale? Doncs és una mica complicat moltes vegades allò situar-te des d'on parles. Jo, com els vaig dir quan em van trucar per dir, és veritat que jo porto molts anys treballant amb el sistema educatiu, però no en el Departament d'Educació, i per tant no soc responsable, diríem, del sistema educatiu, de la part del sistema educatiu obligatori, no ho he sigut, doncs això em permet potser dir algunes coses que des del departament són més complicades de dir. Bé, jo deia en la presentació que jo efectivament soc pare de dos fills, d'un noi i una noia, de dos joves, que tenen ara 20 i 18 anys i que, per tant, diguem-ne que han complert ja tot el procés de l'escolarització obligatòria. Des del primer que va entrar a P4, la segona que va entrar a P3, diríem, però diguem-ne que s'ho han hagut de menjar tot. I menjar ho dic en el sentit més expressiu de la paraula, com segurament molts de vosaltres també us pot haver passat. L'administració pública desenvolupa un sistema educatiu que si una característica té és que és excessivament rígid. La Vinyet ara es referia. Això ens porta a una cosa, i és la primera idea, el primer punt. El primer punt és un reconeixement explícit, clar i agraït a tants i tants mestres i docents que estan treballant en aquest sistema educatiu i que s'esforcen dia a dia perquè les coses funcionin i perquè els nanos i els infants i joves tinguin realment una trajectòria de vida dins del sistema educatiu i el sistema educatiu els hi permeti, sigui una palanca perquè ells puguin aprendre, perquè ells puguin tirar endavant. Jo crec que això és molt important, perquè quan parlem del sistema educatiu i de les mancances del sistema educatiu, estem parlant d'un ens que en si està definit jurídicament, però que com a tal és molt abstracte i en la seva concreció qui el formen són persones que estan dia a dia en les aules, ja que estan als despatxos, però després, sobretot, no sé, a Catalunya, 100.000 docents que estan a les aules dia a dia. I, per tant, dintre d'aquests n'hi ha molts
que realment s'esforcen moltíssim perquè els nanos puguin tirar endavant. El segon apunt és que, efectivament, i la Vinyet ho apuntava, el sistema educatiu català, igual que l'espanyol, igual que la majoria, són sistemes educatius que estan caracteritzats per una profunda rigidesa. Són sistemes que estan caracteritzats per una profunda estabilitat i per una uniformitat absoluta. És a dir, tot està pensat per la mitjana dels nanos, diríem. Per tant, això no els hi passa, les dificultats no els hi passa només als nanos adoptats, sinó també a altres. Però tenir en compte que col·loquem a les nostres criatures en un sistema educatiu que és un sistema educatiu gens personalitzat, amb una atenció individualitzada molt escassa, és important. I que, a més, encara basa molt una part de les seves actuacions sota un concepte, diguem-ne, que podríem dir-li les sancions. Si fas les coses bé, tens un premi. Si no fas les coses bé, tens un càstig. I aquest element de la sanció és especialment significatiu amb nens i nenes que provenen d'un abandonament i que, per tant, ja han estat castigats a priori per la pròpia vida. Crec que un resultat molt il·lustratiu d'aquest aspecte del sistema educatiu és un tema que des de l'abandonament se'n parla poc, perquè no s'hi refereix directament, però que és el que es coneix i que llegiu als diaris cada any com a l'abandonament escolar prematur. És a dir, quants joves, perquè ja són joves, estan fora del sistema escolar, han abandonat el sistema d'ensenyament de manera prematura. Això vol dir que post l'ESO, és a dir, amb l'ESO aprovada o no, però post l'ESO no han seguit uns estudis postobligatoris, quan en aquests moments el país on vivim i la Unió Europea el que està dient és que sense estudis postobligatoris una persona la podem qualificar, per explicar-ho de manera molt planera, com a fracàs escolar. És a dir, una persona que no assoleix uns estudis postobligatoris, siguin de cicles formatius, siguin de cicles universitaris, doncs és una persona amb unes capacitats i unes habilitats escasses per desenvolupar la seva trajectòria personal, autònoma, independent en aquesta societat en la que vivim. El 2001, en aquest país, l'abandonament escolar prematur estava en el 30%. El 2021 està en el 17%. La xifra provisional del 21 és un 16,5%. És a dir, la disminució ha sigut enorme. Però un 17, si fem càlculs ràpids, aproximacions ràpides, vol dir que, clar, si n'agafes 100, doncs 17 és que és un grup molt bèstia. És a dir, països com Alemanya estan en un abandonament escolar prematur que ronda el 5%. I jo sempre explico una anècdota que és que l'Angela Merkel ara fa molts anys, que ara ja jubila la pobra perquè porta molts anys, no sé quin any era, però devia ser com l'any 2005 o 2006, Alemanya va incrementar l'abandonament escolar prematur a un 6%. I l'Angela Merkel, que a més la CDU, que és un govern, diguem-ne, conservador, doncs van muntar un gabinet de crisi a Alemanya per abordar aquest tema, transversalment entre els ministeris, perquè no podia ser que passem d'un 5 a un 6% d'abandonament, perquè aquesta és la palanca de futur. Per tant, aquest és el resultat, aquest és un resultat global del sistema en el qual els nostres fills i filles adoptats hi entren. Per tant, no només no formen part del que diríem allò el corrent principal dels nanos, la mitjana dels nanos, el sistema educatiu està ben preparat per la mitjana dels nanos, sinó que els que estan a les bandes, aquests tenen més problemes. En el cas dels nanos que provenen d'un abandonament, i la Vinyet ja ho deia, hi ha un element fonamental, una etiqueta fonamental, que és tu no en saps, tu no en saps, tu no vals. I si no vals, doncs difícilment te'n sortiràs. Això porta al tercer punt, que és per part del sistema educatiu hi ha una poca, escassa
capacitat de reacció davant d'aquestes situacions, diríem, no? És a dir, apareix un nen o una nena adoptat en una escola i allà ningú sap què fer, diríem. I això depèn, doncs, evidentment, després de la sort que un pugui tenir en les diferents sensibilitats. T'ha tocat un tutor o una tutora que té una sensibilitat d'això, doncs la cosa pot més o menys funcionar. Si no t'ha tocat, doncs possiblement no. I aquest és el quart, llavors, aspecte que diu que el que li passa al sistema educatiu és que no hi ha un reconeixement institucional sobre l'adopció, clarament. No hi ha un reconeixement explícit i que aquest reconeixement explícit impliqui tota una sèrie de pautes d'actuació, que impliqui protocols clars sobre què fer amb nanos que provenen d'un abandonament, amb nanos adoptats. La Vinyet també s'hi referia ara. És a dir, hi ha protocols d'adaptació, és a dir, amb una criatura que entra a P3 o una criatura que entra en una escola bressol, doncs hi ha un protocol que diem, doncs sí, primer vens 2 hores, després vens 3, no sé què, jo què sé, entra la mare, entra el pare, en fi, aquest tipus de coses. Jo recordo que quan el meu fill va entrar a P4, el primer dia que va anar a l'escola, quan el vaig anar a buscar, doncs vaig arribar i el nen plorava, i una mestra em diu, estàs tot el dia plorant. Però jo li dic, no et preocupis que els teus pares ara venen. I jo vaig pensar, bueno, clar, és a dir, si li has dit ara venen i s'ha passat tot el dia esperant que vinguessin, doncs clar, potser no és la millor manera, no? Evidentment, des de la millor de les voluntats, no? Però clar, en fi, és a dir, és obvi que, com deia la Vinyet, els nens no estan preparats, les escoles no estan preparades i les famílies tampoc estan preparades, perquè jo personalment no ho estava gens, no? És a dir, per molts cursos i per molt que llegeixis i en fi, no ho estàs, no? I el vincle com a element fonamental en tot aquest procés, doncs es troba, quan una criatura arriba a una escola, es troba subjecte a una debilitat allò extrema. La cinquena idea és que tot això ha tingut canvis progressius molt grans en aquests 20 anys, diríem. És a dir, si el 97 es va constituir l'ICA, doncs és quan començava els processos d'adopció. Aquí certament ningú sabia massa cosa. S'han creat aules d'acollida, s'han fet plans personalitzats, hi ha gent que ha estudiat, hi ha molts mestres que s'han format. L'adopció ha passat a formar part del calaix de la diversitat, i aquí és on altre cop ens hem equivocat, diríem. No perquè no pugui ser un element de la diversitat, diríem, sinó perquè al final acabem barrejant masses coses. Jo diria que possiblement l'últim decret d'inclusió que ha tret del departament és una millora fonamental respecte al que s'ha estat fent fins ara, i és un decret que està molt dirigit a assegurar les trajectòries de nois i noies, de les criatures que estan a les escoles, però que s'ha de desenvolupar en realitat. I, per tant, esperem que això, des del punt de vista de la missió pública, pugui ajudar. Però el que passa avui en dia, i aquesta és la sisena idea, és que estructuralment tot això segueix sent molt feble, després de 20 anys o més de criatures adoptades en aquest país, i segueix depenent de cada mestre, de cada aula, de cada escola. Si mirem les escoles i busquem en els projectes educatius de centre de les escoles si hi ha alguna referència a tractament especialitzat o atenció especialitzada amb criatures que tenen abandonaments del tipus que sigui o criatures adoptades, doncs no n'hi ha, diríem, normalment. És a dir, tristament, una mica cadascú fa el que pot. Hi ha poques pautes bàsiques, hi ha plans individualitzats, tothom té plans individualitzats, però la pregunta és aquests plans individualitzats què passa amb ells, diríem, és a dir, perquè plans individualitzats que en realitat després moltes vegades no s'apliquen o no s'apliquen correctament, potser perquè hi ha un desconeixement de les
situacions dels nanos, acaben a vegades el que fan és acaben encobrint una realitat a la qual no podem donar resposta. I segurament no per la voluntat, efectivament, de molts docents, sinó per les dificultats i la manca de coneixement específic sobre aquest àmbit que fa difícil que es compleixin. Jo, que no soc psicòleg, la Vinyet ja em contradirà si no, m'atreviria a dir, per exemple, que no és el mateix una dislèxia que una dislèxia amb un nen adoptat, diríem. És a dir, que hi ha patrons moltes vegades que fan diferenciar els comportaments i, per tant, el tractament de tot això. El setè, i amb això ja aniré acabant, és la formació. És a dir, no hi ha una formació específica, no hi és. És a dir, qui ja ha tingut interès s'ha format i qui no ha tingut interès no s'ha format. I quan es fan a les escoles d'estiu una mica de formació sobre adopció, abandonament i tal, doncs està bé, però la formació ha de ser específica, clara i concreta sobre aquest tema. Els docents no tenen eines per poder tractar adequadament aquestes situacions. I la formació, a més, està, i ho deia abans, jo crec, barrejada en aquest calaix de la diversitat. Tot és diversitat i al final acabem encobrint situacions. Tots els nens són diferents, doncs és evident que tots són diferents, però hi ha nens i nenes més diferents que altres per diverses qüestions. L'important és poder reconèixer quines són aquestes qüestions. Clar, tot això, i és el punt número 8, es materialitza sobretot, des del meu punt de vista, amb una absència clara del reconeixement de l'adopció. L'adopció i el que comporta prèviament, que és l'abandonament, no està reconegut en el nostre sistema educatiu. I com no està reconegut, és molt difícil poder-lo abordar. L'abandonament de cada nen i de cada nena pot tenir efectes en ell o no. Hi ha criatures en les quals l'abandonament té pocs efectes, diríem. Hi ha altres en els quals en té molts, diríem. Però, punt número 9, si es materialitzen, si apareixen símptomes d'això, si apareixen símptomes d'aquest abandonament, si no hi ha reconeixement, és impossible abordar-los. I aquest al final acaba sent el gran drama d'aquesta qüestió. És a dir, des d'on abordes un símptoma que no està reconegut? Des d'enlloc. I, per tant, aquest símptoma s'acaba confonent amb altres símptomes, en aquest gran calaix de la diversitat. Si el símptoma no és reconegut, difícilment el símptoma pot ser abordat. I fins i tot, encara que una criatura que presenti determinats tipus de símptomes tingui una atenció individualitzada específica, si aquesta es fa des d'un abordatge que no és el focal, diríem, doncs difícilment acabarem ajudant aquesta criatura a tirar endavant. I el desè punt i últim són les famílies. I ara parlo exclusivament com a pare, diríem. És a dir, què ens passa a les famílies? A les famílies el que ens passa és que col·loquem i iniciem una peregrinació. Quan comencem a tenir problemes, diríem, i preocupacions, que comença amb el docent, amb un docent que segueix amb el tutor, que segueix amb el psicopedagog de l'escola, que acaba a l'EAP, que acaba després a les consultes externes, a la Vidal Barraquer, a Trivium, a qualsevol lloc que es dediqui a abordar i a tractar a nanos adoptats, hi hagi diagnòstic o no, perquè aquesta és una altra. És a dir, podem tenir una criatura amb un diagnòstic de l'EAP que diu X, el que sigui, o podem tenir una criatura sense diagnòstic, perquè en realitat hi ha això del vincle, són problemes emocionals, no està dintre l'estructura, no està categoritzat, diríem. I per tant, molts senzillament no tenen diagnòstic. Hi ha molts nanos en plans individualitzats a les escoles sense diagnòstic perquè no tenim aquesta eina, diríem. I, per tant, amb això, el que ens passa a les famílies moltes vegades és que entrem en un bucle, donant voltes entre uns professionals i uns altres, amb un cert sentit d'incomprensió, diguem, de que ningú ens entén i que quan ens trobem amb una altra família
que li passa més o menys el que ens passa a nosaltres, diem, ostres, menys mal, no? Tu també et passa, no? Dic, com a mínim ens podem fer una mica de costat, no? Per això les associacions de famílies tenen aquesta funció terapèutica també per les famílies, no? I aquí s'acaba una mica el circuit, no? S'acaba el circuit que quan arriben a quart d'ESO, si arriben a quart d'ESO, doncs la secundària moltes vegades el que fa directament és expulsar-los. No? És a dir, si arriben a quart d'ESO, si no els expulsen a primer, diríem. No? És a dir, si a primer comença un procés d'una progressiva expulsió, diríem. No? La secundària deixa de ser un lloc que protegeix els alumnes, que protegeix els nanos, com era la primària, que a la primària encara, i sobretot s'ha anat a una escola d'una línia petita i tal, doncs han estat ben protegits, doncs entren a l'institut i l'institut doncs se centra fonamentalment en allò que us deia al principi de dir la mitjana. No? És a dir, el 60% dels alumnes els tractem bé, l'altre 40% per la dreta o per l'esquerra no sabem ben bé com abordar-los i, per tant, n'hi ha un 20 que acabarà fatal i l'altre 20 doncs, que més o menys anirà fent. Si poguéssim mesurar l'abandonament escolar prematur, i amb això acabo, que deia al principi, per la variable d'adopció, estic convençut de que el percentatge d'abandonament escolar prematur seria molt més alt que no pas el que tenim en aquests moments. Gràcies, Jordi. A veure, Lluís, fem una mica de roda, després potser podem fer alguns comentaris de coses que han anat sorgint. Podem fer alguns comentaris de coses que han anat sorgint ara, en les diferents presentacions, i després ho obrim a tots plegats, us sembla? Bé, i també a les persones que estan online, si volen fer alguna pregunta, poden escriure en el xat. Lluís. Sí? Se'm sent bé? Molt bé, doncs primer agrair que se m'hagi convidat a intervenir en aquest acte. A veure, jo començaré a parlar d'aquest sector dels que estem aquí, dit col·loquialment des de la trinxera. Perquè, en definitiva, el nen o nena adoptats a l'aula, amb l'educador al davant, allà és on es produeix la trinxera. Ja avanço que seré una mica crític, una mica càustic amb la vivència d'aquesta trinxera, perquè ja són molts anys, són diferents casos d'adopció, també el meu personal, però que seré crític perquè sí que és bo, no bo, és absolutament imprescindible i necessari que l'administració, que l'entorn exterior de l'escola afavoreixi que es donin les condicions perquè això sigui ben tractat des de l'aula, però també és veritat que hi ha mancances i jo ja he avisat que seré una mica crític o càustic. El que passa que des de la trinxera crític no és perquè normalment es diu és un amargat o és un crític. No. O sigui, soc crític però amb il·lusió, No, ho dic en sèrio, perquè això a vegades es diu, estic a la trinxera i soc molt crític. Bueno, estic pobre noi, què li passa? No, a mi no em passa res, jo estic molt il·lusionat amb el tema. Anem a veure. És veritat que l'actitud dels mestres no ajuda. I parlo en general. Més enllà del hi-hi-hi, ha-ha-ha, del sí, tots ho veiem clar, a l'hora de la veritat aniré desenvolupant una sèrie de punts en els quals podríem fer més. Mireu, jo estic a infantil i primària. Quan parlem d'escola, normalment la gent se'n va directament cap a cicle superior o secundària, o si baixen se'n van a primària. No. Jo estic amb nens de 3 anys, també. I els nens i nenes d'aquestes edats, infantil, i també, evidentment, això dura fins als 59 que en tinc, però estan en una etapa de construcció personal. I precisament, si paréssim més atenció en aquesta etapa de construcció personal, tenint en compte la realitat de l'adopció, segurament amortiguaríem l'impacte que té més endavant aquestes vivències en el nen. Però aquí què ens passa? I per això aniré recordant que soc càustica i soc autocrític. Aquí què ens passa? Bueno, és infantil, que tampoc. Escolta,
igual, han de jugar a Legos. I el Lego s'ha de jugar bé. M'importa un pito si és adoptat o no i si agafa el Lego i el tira. Jo ja li diré que no. I aleshores després sortiré molt content de l'aula. Molt content, potser surto preocupat de l'aula dient ostres, li costa jugar amb Legos. Perquè un dels efectes que tenim els educadors i les educadores és que ens encanta diagnosticar. Ens encanta diagnosticar amb l'especialitat de que sempre la curació d'aquest diagnòstic és dels altres. Jo ho estic fent perfecte? No? Val, sí. És que és adoptat. Vale. Ostres, pobre. Jo no diré cap frase que no hagi sentit a dir. I com que estem en aquesta etapa de construcció personal, estem posant el que serien els ciments de l'edifici. Jo en un pis, jo no soc arquitecte, quan faig un pis, jo si poso una porta una mica més cap aquí, una mica més cap allà, després aquest pis pot ser més còmode o més incòmode, però és un mal menor. Si a la construcció d'un edifici hi ha un problema amb la cimentació, tenim un problema molt greu. I a infantil, i als primers cursos de primària, el que fem és posar els ciments. Quan jo estic, en el meu cas concret, estic a cicle mitjà i superior de primària, entre 8 i 10 anys, jo sempre dic a les famílies, la funció no és omplir l'armari. No, la funció és posar els prestatges, l'armari és el nen o nena, la funció és posar els prestatges perquè quan aquests prestatges s'hagin d'omplir, les coses hi càpiguen bé. Val? El Vinyet em sembla que feia una llista entre les quals s'incloïa ordenar l'habitació. Jo també us he de dir que amb el tema d'ordenar l'habitació, és igual. No us explicaré com és l'ordre de les habitacions de casa. Això de cimentar l'edifici, tot això ho parlo evidentment, i tot això en referència a l'actitud que nosaltres tenim com a educadors i educadores amb el nano. I en aquesta cimentació de l'edifici, perdoneu-me, l'adopció no es té en compte. No es té en compte. I això, que jo ho entenc que l'administració, ja sé que no parles com a administració, i això entenc que l'administració pot posar molts mitjans. Es poden oferir 50 cursos a l'Ixtec. Tampoc n'hi ha tants, sobre adopció. S'ha d'escarbar molt a l'oferta formativa per trobar un títol que faci referència a l'adopció. S'ha d'escarbar. Quan dic molt, soc generós. Però és veritat que hi ha una altra part que en llenguatge col·loquial hauries de dir tio, espavila una mica. Parlo cap a l'educador o educadora, no? Posa les piles. Si jo tinc un infant, i poso exemples, a veure, trets sense preparar, bote pronto, d'acord? Però si jo tinc un infant que té sordesa o ceguesa, ningú m'haurà de dir que aquest infant necessita una cosa especial. Necessita una atenció específica. Ningú. Perquè és visible. Ara, si tinc un nen adoptat, les primeres frases que surten són vale, ostres, pobre, quin cor que tenen aquests pares. Si tot és d'un aire benèfic, diríem que no ajuda. Jo per això vaig insistint en l'actitud de l'educador. Perquè a més hi ha el parany que com que són cursos de baix del sistema educatiu, les coses no tenen importància. I ho dic amb to irònic, les coses no tenen importància, perquè a veure, total, què fan? Jugar a Lego? Hi ha molts educadors i educadores que observin els infants d'educació infantil quan estan treballant en ambients i quan es mouen a l'ambient de casa o a l'ambient de l'hospital, ja us avanço que lamentablement no. Observarem en els infants moltes vegades el compliment d'un codi penal. Perquè moltes vegades quan donem instruccions de comportament
educadors i educadores, tendim a fer un codi penal. Podeu analitzar les normes d'organització i funcionament dels centres. Són un codi penal. Si fa això, li passarà allò. Si no fa això, i no va per aquí la cosa. O sigui, hauríem d'anar traient el no de la convivència escolar. Perquè tots sabem que un no el que crea és interès per lo prohibit, per lo que no es pot fer. O sigui, per què no puc anar cap allà? Què hi ha allà que no hi pugui anar? I com que els nens i nenes tenen molta imaginació, s'imaginen coses pitjors. Per tant, crec que hi ha aquest parany que és més fàcil. Després jo faig pinzellades que no tenen per què tenir un ordre lògic. Després hi ha un tema hi ha el tema del temari, que dic jo, de l'aprenentatge, del currículum. Quan jo estic treballant en àrees d'aprenentatge, a infantil i primària, és important, és bàsic, quin enfocament faig d'aquells moments, d'aquelles situacions d'aprenentatge en les quals l'adopció hi pugui tenir una incidència. I posaré l'exemple més gràfic, més fàcil, més simplon. El tema de la reproducció humana. Es confon sistemàticament reproducció en família. I això és una falta d'educació i respecte cap a qualsevol infant adoptat. Això ho és, perquè quan jo insisteixo que els exemples concrets que poso jo els he viscut. Quan jo veig que en una aula al parlar de reproducció o de família es diu, bueno, clar, és que la mare us estima molt perquè us ha portat aquí. Això, per nosaltres, és una anècdota. Però això, com ho viu un nen o nena de 10 anys? Com ho viu? M'està dient que la meva mare no és la meva mare. En el cas de 8-10 anys, serà així. Però després hi ha aquesta mania que deia abans de confondre els nens. O sigui, a vegades dic a algunes famílies és que són petits, però no tontos. I això és una confusió. Quan això ho dic, la mama com t'estima, clar, et va portar la panxeta. Això li està fent mal a un nen de 4 anys. El que passa que als 4 anys no es tenen les eines per expressar el mal que se m'està fent. Quan l'immediat seria, em perdoneu, vagi-se'n a fer punyetes. És la meva mare. A mi què m'expliques? No, o sigui, aquest tractament, no? Quan tractem, doncs això ja ho he dit, la reproducció, quan tractem la família, evidentment, quan tractem temes, sobretot de medi natural, amb el llenguatge que tenim, totes aquestes coses que són... Ja, Vinyet és contagiós, això. Sí, em sembla que sí. Però passa que quan un altre té el mateix problema que tu, consola. Ara? Se'm sembla molt bé. He tingut més sort, deixem-ho així. El temari, l'aprenentatge, el currículum. Això ho hem de lligar amb un altre aspecte dels infants. Què necessita un infant per aprendre? Un infant per aprendre no necessita que jo li expliqui els tipus de triangles. Necessita que quan li expliqui s'hagi generat un entorn de confiança i de proximitat. Si no, hi ha un tio allà davant que està parlant i m'està explicant els triangles. No. Si no hi ha proximitat, si el nen o nena no se sent vinculat a l'aprenentatge, el currículum és inútil. I aquí és on s'ha de tenir una atenció molt específica a les mancances dels infants adoptats. Per què? Perquè és aquell dèficit del que parlàvem, perquè és aquella vivència de l'abandonament del que parlàvem. Estem aportant aprenentatges sobre un edifici, la cimentació del qual
no l'hem feta bé. No l'hem feta bé. I per això he començat dient que hi ha un factor d'interès personal de l'educador o educadora perquè això passi, perquè això sigui efectiu. Formacions sobre... I no ho menys tinc, que consta que no ho menys tinc. Formacions sobre TDAHs. Mare de Déu. Si suméssim totes les hores faríem 8.000 hores amb l'oferta formativa de la Generalitat i el Ministeri. Abans, busquem-ne sobre adopció. Per tant, l'expulsió, el tema fracàs escolar i tal, jo comparo una mica una centrifugadora. Acaben fora del sistema escolar moltes vegades, si anéssim a escarbar, perquè quan s'ha estat en els nivells inferiors ha començat el procés de centrifugació. I aquí és el fracàs escolar, perquè és curiós, quan parlem de fracàs escolar, i encara més en el món de l'adopció, quan parlem de fracàs escolar, automàticament pensem en infants que han fracassat. Perdoneu, el fracàs escolar és un fracàs de l'escola, no del nen o nena. El fracàs escolar segurament m'apedregarien si digués això en una trobada de mestres. Però el fracàs escolar és el meu fracàs com a educador. Perquè si jo després de 9 mesos, aquell nano adoptat, que té unes mancances, no ha percebut que jo m'hi vinculo, el fracassat sóc jo. No? Vaja, no el nen o nena, crec jo, no? O sigui, hem d'anar molt al tanto en considerar què és un fracàs, perquè, a més, una escola és una empresa on et canvien el jefe cada 9 mesos, et canvien alguns dels companys de feina, i després ve l'altra part, una altra frase que jo també he sentit. És adoptat, però ho porta molt bé. Això lliga una mica amb confondre els nens amb tontos. No ens enganyem. Nens i nenes saben distingir perfectament el que volen que sapiguem d'ells i com estan ells. En quantes situacions, suposo que tu hauràs viscut molt més que jo, Vinyet, en quantes situacions difícils d'una família, i no només d'adopció, el pare o la mare ens han dit a la cara, no, ho porta molt bé. A mi això em va passar fa cosa d'un mes. La mare plorant sobre la situació familiar. I em va dir que la nena ho portava molt bé. I jo li vaig dir, a veure, m'estàs dient que tu que ets adulta, que has protagonitzat el problema, estàs així? I el teu fill o filla, 9 anys. De 9 anys porta fantàstic? Això? Alguna cosa ens falla, no? Digues. Em sembla que hauríem d'anar... Tallant. Sí, és que veig l'hora i dic ai, ai, ai... No, freno perquè em queda molt poca cosa per dir. Perdó, Perdona. No. Més val fer-ho així, directe. No, acabo. Després podem complementar, Després de l'adopció, només se n'ocupen els que s'hi dediquen. O sigui, hi ha especialistes en TDAH, especialistes en tal. Quan hi ha un mestre, una mestra que diuen, a mi mateix em passa, a l'escola, escolta'm, hauríem de tenir en compte la realitat dels infants d'adopció i tal. Clar, és que està molt sensibilitzat perquè és mestre. Perquè és adoptant. Vale. O sigui, això què vol dir? Que si no tinc ningú a la família amb TDAH, que el TDAH m'importa un pito? Després, què més? Això que us deia abans, que no podem confondre comportament amb estat emocional. Tot això són punts. Però, torno al principi, els mestres tenim molta part de responsabilitat en això i no sempre ens hi hem posat. Acabo, ja està. Li donem la paraula a l'Alba. Ja no sé què dir-vos, després de tot això.
Segur que ens pots dir coses. Oh, i tant. Sí, home, sí. Molta experiència. Moltes coses ja han anat sortint. Va, a veure quina hora és per intentar ajustar al màxim. Jo una mica hi posaré alegria, hi posaré il·lusió i esperança perquè últimament jo considero que m'ha tocat la loteria els últims anys segurament de la meva carrera professional. Després d'haver estat fent direccions i direccions de projectes infantil, primària, secundària, etc., doncs em va venir ganes de fer un canvi radical i em vaig posar en un PFI. No sé si sabeu què és això del PFI. El PFI és un curs, és el parche del sistema. Tot aquest sistema que fracassa i fracassa té un parche que es diu PFI i recull els xavalets entre 16 i 21 anys, els ninis, diríem, els que s'han quedat a casa sense ni estudiar ni treballar, que han suspès l'ESO i que han fracassat. A cada PFI que en tinc, en fet, és el tercer curs aquest que faig aquesta classe i he tingut uns quants adoptats de tots els països i molts abandonats. Un nucli important d'aquests grups classes són nois adoptats i un altre grup són nois que la família d'alguna manera ha abandonat perquè viuen en un centre o perquè viuen al si d'una família però la família no els ha cuidat com cal. I després hi ha els estrangers, els que venen de fora, però aquests ho porten molt millor. Normalment tots els de fora tenen un altre tipus de problemàtica i els que estan més apurats i arriben al PFI són els d'aquí. Llavors, què passa? Que allà ens en sortim. És espectacular perquè ens en sortim. I dius, com pot ser? Doncs pot ser perquè superem tot això que anava sortint durant la conversa. I és clar, poder viure això, que ho has pensat tantes vegades quan has estat a l'ESO i has estat molt crític perquè has vist que allò no rutlla, però has estat allà dins i has fet el que has pogut, com el pobre Lluís, no? Quan estàs a l'escola i a les aules, doncs la diversitat aquella monstruosa que tens i els pocs recursos, si ets un mestre apassionat, ho fas com pots, però no prou bé, evidentment. Doncs al PFI es dona una mica la circumstància de poder-ho fer bé i funciona, i llavors dius, perdoneu l'expressió, tapeu el micròfon, però merda de sistema. Hi hauria maneres, amb diners, amb recursos i amb una mica de cap, hi ha maneres de fer una secundària diferent que podria funcionar i no seria una centrifugadora. Llavors, quan ho pots portar a la pràctica encara t'enfades més si no estaves enfadat ja com a profe i com a mare, veient que hi ha opcions. Bé, doncs el PFI per què funciona? Doncs mira, el nostre és d'hostaleria. Arriben els nois i fan un aprenentatge barrejat de base, diríem, encara posem els prestatges una altra vegada, els de la primària, aquells esquinçats i no sé què més, perquè puguin seguir estudiant, si és possible, i després ho barregem amb una formació més professional, més pràctica, en el nostre cas de cuina. Per què funciona? Doncs perquè tenim tot el temps del món i cap pressió. Perquè podem fer allò, no sé si coneixeu aquell text tan xulo del Daniel Penach, de treure les capes de la ceba. Us sona que el Penach, que era un mal alumne, deia els alumnes arriben a classe amb moltes capes i primer se les han de treure per començar el dia. I el profe el que ha de fer és, d'alguna manera, treure les capes de la ceba perquè, si no, no es pot començar a aprendre. Doncs al PFI hi ha temps. Hola, bon dia. És igual, som 15 alumnes, 3 profes, un currículum que només diu prepara'ls per seguir estudiant. Munta-t'ho com vulguis. Sí, 15 alumnes, 3 professors per totes les matèries i molt poca pressió curricular. Sí que hi ha un currículum, ara estic exagerant, però parla bé, llegeix bé, expressa't bé davant del públic, càlcul bàsic, en fi, un concepte de la tira i 4 coses, Amb tot això treballa com vulguis. Llavors, clar, tenir tot el temps, tota la flexibilitat, doncs aquests nanos tiren endavant. Què més us volia dir? Espera't que... Ara això. Sabia que quan arribaria el moment no baixaria la... Molt bé. Doncs per això, perquè no hi ha pressió, perquè té una part pràctica important, tant la de feina com la que fem a dins a l'aula de les matèries. Jo no ensenyo res que no serveixi per viure. Si ensenyo llengua, no parlaré ni de subjecte, ni de predicant, ni de gramàtica, ni d'ortografia. Hem d'escriure un text que se'ns entengui. Ui, com ho farem? Doncs bé, anem a veure. Escoltem el que diu l'altre, aviam si l'entenem o no.
Fem servir el corrector ortogràfic, no fa falta que parlem més de normes. Parlem del Black Friday i de les rebaixes, quan em descomptaran, no sé com dir-vos. Tot el que fem és pràctic, no solament el que fan a la classe de cuina, sinó també el que fem dins de les assignatures teòriques. I després tenim una diversitat bestial i la tenem perquè és la primera feina que tenim. La primera és recuperar l'autoestima i fer que tornin a creure en si mateixos gent de la centrifugadora, que és una feinada, la més important. I després l'altra feina que tenim és atendre la diversitat. Què vol dir? Ui, vinc de casa d'un any sense anar a escola. Doncs arriba a l'hora que vulguis que trobaràs la catifa vermella. I si vens a les 12 et direm que bé que has arribat. Demà a veure si pots venir a 2:45, que encara serà millor. I així. I l'altre necessita l'idioma perquè no el té. I l'altre necessita moltes hores de tutoria individual perquè està molt fotut. I l'altre, i així. I ens en sortim. Per això us deia. Per tant, jo crec que a partir dels 14 anys, com a màxim, les ESOs haurien de ser així. Què vol dir? Evidentment, diverses, perquè és el que has dit tu molt bé. Jo també ho penso. L'ESO funciona per 1/3 de l'alumnat, més o menys 1/3. Li va molt bé el sistema com està. Hi ha un altre terç que sobreviu. No li va bé, però mira, sobreviu. S'ho va traient, no surt massa tocat. I després hi ha el terç que fracassa totalment. Necessitem una ESO diversificadíssima. Necessitem que els adolescents, a partir dels 13, 14 màxim, tinguin camins, puguin triar, puguin opinar, puguin dir el que tenen ganes de fer, tinguin un aprenentatge real, interdisciplinar. Ja sabem el que s'ha de fer. Hi ha experiències que funcionen. Doncs anem cap allà, no? Ja hi ha lleis que estan canviant en aquest camí, però tota la mentalitat que tenim i tot el rodar és tan feixuc que ens costa molt d'arribar-hi. Què més us volia dir? L'ESO perquè no funciona i ha sortit de moltes maneres. Està pensada per fer batxillerat, no per viure. I, esclar, l'ESO no és per fer el batxillerat. L'ESO és l'ensenyament bàsic per seguir a la vida fent el que et vingui de gust, no per fer batxillerat. I està tot enfocat en fer batxillerat. Què més? A més, a l'ESO es deixa de treballar tot el tema més individual, més emocional, que a primària encara es treballa, perquè hi ha més aquesta mentalitat. O sigui que preparem pel batxillerat i poca cosa més. Què més us volia dir? Doncs això, que si a un adolescent normal amb la seva problemàtica li sumem aquest plus d'adolescent al quadrat, diríem que és un noi adoptat, quan sorgeix tot el tema de l'autoestima, tot el tema de l'abandó amb més força i amb més virulència, no? Quan hi ha aquestes dificultats complexes d'aprenentatge que surten des de sempre i que no acabem d'entendre i que són tan difícils d'ajudar, a més, perquè les dificultats d'aprenentatge dels adoptats moltes vegades són molt difícils d'ajudar. Tot el tema de l'ètnia, de ser diferent en el grup d'iguals, quan l'adolescent sempre vol ser el més igual possible i l'adoptat ja ve marcat amb la diferència d'entrada i si és ètnica encara més, no? I després els pares, no? Tu com a pare vas tirant, però quan arriba l'adolescència del fill adoptat trontolles també, necessites ajuda, tens aquell... Bé, ja ho sabeu, no cal que us ho expliqui. Doncs, quan parlem d'adolescència i escola ja tenim un problema, quan parlem d'adolescència i escola i nano adoptat el problema es multiplica, però jo crec que hi ha sortida i que és una qüestió de revisar el sistema. Cap a on? Doncs no invertim suficient, diners, hi ha llocs on els sistemes funcionen molt millor, però si mires la inversió que fan en educació no hi ha color, el primer punt és aquest. El segon és bons professionals i formats. Bons professionals, selecció de professorat. Els profes que arriben a les aules han de ser gent selecta, intuïtiva, ben preparada, que se'ls ha ensenyat el màxim possible d'atenció a la diversitat. No val com ho fem aquí. Necessitem un altre tipus de formació del professorat. Fa molts anys que es canvia, que es parla de canviar i no hi ha manera. Ha canviat molt poc. I no sé què més us volia dir. Doncs, la flexibilitat del sistema. Hi ha sistemes més flexibles que poden funcionar.
hi ha aquestes experiències, aquí n'hi ha, a fora n'hi ha, per tant, anem a un sistema més flexible, anem a un sistema que atengui la diversitat de debò. I si l'hem dins de la diversitat, també ho heu dit vosaltres, no sé per on, hi ha la diversitat de l'adoptat, que és una molt específica, que té encara una complexitat afegida. Doncs bé, estudiem-la, sabem moltes coses, ensenyem-les, tractem-les i fem el possible per ajudar. Això, doncs jo soc molt crítica. Com està muntat, imagineu-vos una classe de 30 adolescents de 16 anys. No sé si alguns d'aquí sou docents, no? 30 adolescents, tot igual, o sigui, xocolate para todos. Tu sol, amb els teus 30 adolescents, intentant 3 PIs, 2 no sé què, l'altre que no t'entén. Per molt que intentis diversificar, amb la pressió curricular, tal com està muntat, és impossible. O canviem el sistema que es pot fer o no ens en sortirem. I jo vull només aportar això, que des de la meva llarga experiència i l'amor a l'educació, que és el que sempre ha sigut sempre el meu món professional, estic seguríssima que es pot fer i no és tan difícil. És un tema d'apostar-hi. Ja està. Jo penso que han sortit moltíssimes coses. Volia fer només... És que em cau. Perdoneu. Bueno, l'aguanto. Vale, l'aguanto. Ara sí que se sent millor, és veritat. El puc treure d'aquí? No. És igual. Jo volia fer una petita síntesi perquè he anat apuntant i crec que hi ha coses que s'han repetit i volia posar-les en un punt d'ordre per obrir ja. A veure, jo crec que hem d'anar de lo més ampli, del que és el sistema, a les coses més concretes. I aquí han sortit, a lo que és més individual, més que concret, més individual. A veure, a mi em sembla que és molt evident que el sistema català-espanyol no funciona. Primer hauria de dir encara una altra cosa com a síntesi, que me l'he apuntat. És, quina idea es té del que és educar? Què implica educar? És només anar acumulant memorísticament o també, potser d'una manera entenedora, però anar acumulant coneixements? Perquè això és una part només d'això. No sé si és educar, en el sentit ampli de la paraula. Hi ha qui diu, he llegit alguns llibres que parlen d'educació, que la veritable educació implica preparar la persona per seguir-se formant tota la vida. Això vol dir que l'educació va més enllà d'uns coneixements. Vol dir estar preparat per rebre més coneixements, per tenir inquietuds, per tenir curiositat, per tenir ganes d'arribar a la vida, al món, a interrogar-se. Per tant, aprendre implica sempre no només una banda cognitiva, sinó també emocional. Com són els plans d'estudi dels futurs mestres? I ara parlo de les persones que fan magisteri. Com són aquests plans d'estudi? S'han adequat a això? Com està valorat el mestre a la nostra societat? Quin sou se li reconeix? Ja sé que tot això és economia, però què passa en Finlàndia? Per dir un lloc una mica, paradigmàtic. El que deia l'Alba, com es selecciona el personal, els professionals que van al món educatiu? Què se'ls demana? Quin currículum se'ls demana? I com se'ls forma? A continuació, què passa entre primària i secundària? Que el mestre que està a infantil i primària, perdoneu, jo he estat, faig un parèntesi, 20 anys en el món escolar, el mateix que l'Alba. Estàvem juntes. Jo he estat paral·lelament al meu món clínic i com a psicoterapeuta del 1990 al 2010 vaig estar en el món escolar. En temps parcial. Per tant, el conec una mica també des de dins. Què passa amb infantil i primària? Primer, més en general, ara vaig. No hi ha plans adequats, no hi ha protocols, no hi ha una manera d'actuar que unifiqui equips, que hi hagi una manera d'actuar des d'infantil. Quina línia té infantil amb aquest tipus de situacions? Quina línia té primària amb aquest tipus de situacions?
Digue-li protocols, digue-li com vulguis. No hi és. Però, a més, el mestre d'infantil i el mestre de primària, on s'ha format, com hi ha arribat el magisteri, com hi ha arribat normalment vocacional, perquè ha triat magisteri o educació infantil. Què passa amb l'ESO? Si mirem l'estructura d'una banda, però per altra banda els professionals, com que està pensat per tirar batxillerat i universitat, perquè el batxillerat també és un altre fracàs. El segon de batxillerat és el pitjor any en la vida acadèmica d'una persona. Molts nois i noies em diuen uf, a la universitat respiro. És igual, ja l'agafarem. No, per favor. Deixa, ja està. Ja està. Clar, què passa? Que tot va enfocat d'una manera determinada. Qui són? És a dir, com que va enfocat així, quins professionals estan en les escoles? Perdoneu, llicenciats? Quina formació tenen? Fins fa no tant, 3 mesos d'adaptació al món acadèmic. Llavors, digue-li, cau tot, digue-li a un biòleg que atengui la diversitat, quan des de l'estructura no se li donen eines. És que jo també vull tirar un cable cap als mestres. Jo entenc el que ha dit el Lluís, que a vegades, mira, hi ha curiositat, plantejaments més a fons, però moltes vegades és que no tenen estructura al darrere, ni formació. Jo he sentit moltes vegades que el mestre és una mica també una víctima del sistema. També en pateix d'aquest sistema. Llavors, volia apuntar per aquí perquè llavors és quan es multipliquen. I a més hi ha una frase que s'ha dit aquí, em sembla que l'has dit tu, Lluís, que a mi m'ha semblat clavada. Vull dir, és que el sistema escolar és un codi penal. O sigui, si estem fent educació de menors, de 14 anys, de 13 anys, inclús de 10, on anem amb aquest sistema de sancions? És que és l'únic, perdó. Sí, és l'única manera de mantenir-lo, a base de repressió, a base de sancions, a base de notes. Claro, i llavors es converteix en la centrifugadora. Així es manté aquest sistema. I llavors es converteix en la centrifugadora. Si no, no s'aguanta. Quan el nano adoptat el que necessita és vincle i inclusió, perquè aquesta estructura que dèieu per aquí no la té ben posada. Una persona que em va ensenyar a mi fa molt de temps feia servir una metàfora. El nano adoptat pot tenir bon material, però és com una paret, que li falten maons a baix, li falten... Aquí hi ha un forat. Ostres, hi ha un forat perquè no ha tingut prou tracte de no sé què. Aquí hi ha un altre forat i va pujant perquè va creixent d'edat. Però no té una estructura prou sòlida. Si des d'aquí no baixem a omplir aquí, no farem res. Llavors, penso que falta tot això. El que passa que això també ens posa en lo impossible i per això anem a veure com individualment ens posa en lo impossible si no canvien les polítiques. Però a veure com des de cada un es pot incidir a nivells més intermitjos. Però bé, amb això jo volia fer una mica de síntesi de recull i obrir que vosaltres digueu i jo ja callaré una estoneta. I tots vosaltres. Anna, jo només volia acabar, a veure si lliga ara, però bé, és que hi ha hagut algunes paraules en el xat que heu llegit que jo les volia rescatar. Potser per acabar amb un missatge de què podem fer. Hi ha coses que potser no les podrem fer, però sí que què podem fer. Amb aquesta línia que l'Alba abans subratllava d'un punt d'esperança. El que podem fer és tenir confiança en la nostra parentalitat i en el nostre vincle. Tenir confiança en el vincle que hem establert amb el nostre fill i cuidar-lo. Només per acabar, perquè aquí em podria enrotllar i no vull, ja és l'hora, però sí dir una cosa. Des de la meva experiència, una de les coses més difícils que tenim com a pares, inclosa jo, encara que no sigui mare adoptiva, són les nostres pròpies expectatives. I aquest és un punt que hem de treballar, perquè els fills, ni biològics ni adoptats, és igual, els fills no tenen per què semblar-se a nosaltres, ni tenen per què fer el mateix camí que hem fet nosaltres. I això hem de veure
amb honestedat cap a nosaltres mateixos, a on ens col·loca i com ens interpel·la per poder acceptar aquell moment del fill, aquella direcció, aquell camí que agafa des d'un moment, una situació, a un camí que agafa. I poder-lo acompanyar des de la confiança, evidentment sempre que no es faci mal, amb els límits del mal, drogadiccions, etc. I aquí també com l'acompanyem, tolerant la quasi amb seguretat decepció que podem tenir de nosaltres mateixos i del fill. Jo crec que aquest aspecte de treballar també, és evident, hem d'anar cap enfora, però aquí agafo l'exemple de la ceba d'una manera diferent, des d'endins i cap enfora, amb aquesta comunicació cap a l'extern, però també cap a l'intern. I això no ho oblidem, és el que volia atacar, perquè això sí que està en les nostres mans. I els nostres fills això són capaços de reconèixer. I això torna. I torna en forma de vincle i d'estimació. Només això. No sé si algú vol dir alguna cosa més, però jo volia acabar una mica amb aquest missatge.